m'agradaria saber com aconseguiu arribar a l'objectiu, com es fa, quins projectes teniu per fer arribar aquesta conscienciació als més petits. De fet, la idea és que ho intentem fer això. Jo crec que aquesta és la feina de totes les escoles cooperatives, evidentment. La idea és no tant passar per fets puntuals que sí que s'han de fer, en temes de reciclatge i sostenibilitat, sinó intentar generar projectes més transversals que abracin a tota la comunitat educativa. En aquest sentit, a mi m'agradaria presentar-vos 2 projectes molt ràpidament que nosaltres estem desenvolupant, com serien el que per nosaltres és Amor, Estima, Passió pel Territori, que el fem amb el Centre Excursionista de Catalunya, per ells és el projecte que s'anomena GR Natura, que el que fem acompanyats d'aquesta institució, que és més que centenària, aquest any ha complert 145 anys de vida i per tant és un referent dins del territori català, amb el que és aquesta aproximació a la natura i al seu patrimoni natural i social. El que fem amb ells és, tenim dissenyat un projecte transversal des dels 3 fins als 16 anys, que el que fem és aproximar el jovent a la natura, però ho fem des de, no com un fet puntual de sortida, sinó integrat a dins del currículum. Llavors, això el que ens permet és que l'alumnat conegui des del litoral fins a alta muntanya què és el territori i què és el que ens dona el nostre territori. Nosaltres considerem que si els alumnes tenen aquest amor, estima, passió pel territori, tindran integrada aquesta sostenibilitat perquè s'hi aproximaran de manera ordenada i amb molta cura. El segon projecte que volia presentar és un projecte que fem amb la cooperativa Tarpuna, que es diu Revolta, i en aquest cas el que tenim a l'escola és una compostadora. Llavors, el que fem és, d'una banda, el menjar que s'obre dels menjadors i tot l'orgànic va a la màquina que el recicla, fa un precompost que després portem al pagès. Per tant, ja estaríem parlant d'un primer pas, una primera visualització del que seria aquesta economia circular, perquè el pagès és el que ve, diguéssim, i ens porta la fruita. Dins d'aquest mateix projecte, els alumnes més grans de l'escola, nosaltres arribem fins a quart d'ESO, 15-16 anys, dins del seu aprenentatge-servei, el que fan és un estudi de quins residus orgànics tenen a la seva comunitat de veïns i no només es queden a fer aquest estudi, sinó a partir d'aquest estudi després fan propostes de millora. Per tant, ja diguéssim, és com un pla integral entre aquests dos, és com un pla integral d'apropament al que seria la sostenibilitat i aquesta economia circular. Jo suposo que aquí tothom coneix el moviment Fridays for Future. Sí. Per mi van ser els que van posar, un grup de gent jove, van posar el nom del canvi climàtic al carrer, perquè realment a partir d'aleshores es va popularitzar el terme. Era un terme molt abandonat i molt poc conegut per la societat. Ells van fer que se'n tornés a parlar i d'això fa 3-4 anys, com a molt, que van sorgir i van irrompre als carrers. Per mi van ser la demostració que els joves poden canviar la història, poden canviar una mica la pel·lícula, que poden tenir aquest motor de canvi. Tu creus que l'escola és bàsica perquè els joves siguin motor de canvi? És imprescindible. Des del que hem dit abans, des dels valors cooperatius, des del compromís social, des que les cooperatives posen el bé comú com un bé essencial que està dins del seu ADN, doncs les escoles cooperatives, escoles COOP, el que pretenen és que el seu alumnat sigui precisament aquest motor de canvi i tingui aquest compromís social. Què és el que genera o què és el que li dona ales a aquest motor de canvi? Doncs són els projectes educatius de les escoles cooperatives combinats sobretot amb les cooperatives d'alumnes. I aleshores és a partir d'aquestes cooperatives d'alumnes les que pot generar el marc d'interacció entre aquest jovent, el seu compromís social i què és el que volen canviar i poden arribar ells a canviar, a fer aquests canvis. Llavors, dins d'aquest marc, dins d'aquestes actuacions, hi ha coses clares com la igualtat de gènere, les desigualtats socials i, sobretot, l'emergència climàtica. Per tant, jo crec que les escoles, i sobretot les escoles cooperatives, generen aquest marc on els alumnes s'enforteixen i realment són ciutadans que ja no esperen a ser majors d'edat per sortir al carrer i dir ara anem a fer coses, sinó que ja ho viuen des de l'escola cooperativa i des de les seves cooperatives d'alumnes. Per tant, vosaltres no vau ser de les escoles, que jo em vaig conèixer algunes, que es queixaven que els nens fotessin campana els divendres per anar a la mani, No, de fet, la idea és que nosaltres els traiem al carrer, els enviem a la muntanya, com tu m'has dit, som de la Vila de Gràcia i per tant aquí tot és ciment. Doncs la manera de visualitzar d'una altra manera això és les sortides a la muntanya, el fet de la màquina, etc.
Moltes gràcies, Ara estem Francesc. compromís social.